Llengüaferits, ja sabeu que a nosaltres ens encanten les llengües i sobretot el català, evidentment, que és la llengua de casa nostra. I hem pensat en oferir-vos una nova secció, com d'aquestes que anem inventant, unes seccions així, literàries i poètiques en aquest cas. Què farem? Que de tant en tant, quan puguem, quan vulguem i quan descobrim una obra que ens interessa i que sobretot que parla de la llengua catalana, doncs us la compartirem i serà un pretext per parlar de poesia, de l'autor i de la riquesa de la llengua catalana. I per estrenar aquesta nova secció us parlarem d'un autor molt emblemàtic del modernisme català, l'Apel·les Mestres, que va néixer a mitjans del segle XIX i va ser un autor prolífic i molt important. Va fer poesia, narrativa, pintura, va interessar-se per la dansa, per tota mena de forma d'art i fins i tot era molt amant de la jardineria, com bon modernista d'aquella època, evidentment. I hem triat un poema molt important que parla de la llengua catalana. I ara us el recitarà el company llengüaferit, el David. Endavant, David! Treu tota la força poètica, llengüaferida. No em preguntis per què, però l'estimo de cor, la meva llengua. No ho preguntis en va. Sols puc respondre't, l'estimo perquè sí, perquè és la meva. L'estimo perquè sí, perquè eixa parla és la parla mateixa que el son d'una non-non, la més hermosa bressa amorosament me son primera. L'estimo de tot cor, per catalana. L'estimo perquè en ella la rondalla primera em contà l'àvia un capvespre d'estiu mentre el sol queia. L'estimo de tot cor perquè en descloure's l'exquisida punzella de mos 20 anys, aquell sublim t'estimo va dictar-me l'amor en eixa llengua. L'estimo de tot cor, perquè la parlen els meus amics de sempre, els que ploren amb mi i els que amb mi riuen, els que em criden avant i avant m'empenyen. L'estimo de tot cor, perquè cigales i espigues i roselles i els rossinyols i el mar i el cel i l'aire sos grans secrets en català em revelen. L'estimo de tot cor, perquè no en trobo de més franca i més vella. I em preguntes per què? I això em preguntes? L'estimo perquè sí, perquè és la meva.